Anem al punt 4, que és l'aprovació inicial a ser de l'ordenança fiscal número 8.1 de la reguladora de la taxa per la recollida del tractament i eliminació d'escombraries i altres rius sòlids urbans. Com sabeu, a Dolents l'any 2000 estem recollint el sistema de recolecta de residus via porta a porta. És un model que avui està implantat a 130 ajuntaments de tot el país i en gairebé 180 s'implantarà d'aquí al final de la legislatura. Per tant, hi haurà uns 300 ajuntaments que el 2019 faran el porta a porta. El porta a porta s'ha donat dintre una estratègia del Govern de Catalunya, fet des de la Conselleria de Territori i Sostenibilitat i des de l'Agència de Residus, d'incrementar la qualitat de l'aire del país. El Govern i l'Agència fa anys que estan dialogant amb els ajuntaments en el sentit de l'estat de reciclar més. Ja no és un tema estètic, ja no és un tema de comunitat, sinó que hem de reciclar més per un escenari clar d'estratègia europea i del Govern de Catalunya de donar cap a l'economia circular. És a dir, hem de canviar les formes de consumir, hem de canviar les formes de produir i també a l'hora que fem amb els residus. Els hem de minimitzar per una banda i n'hem de reciclar més. L'estratègia es basa que com a país estem reciclant al voltant d'un 38-40%. Els objectius que tenim com a govern, que coneixem els europeus, és que el 2020 hem de reciclar un 50 i el 2030 un 70. I que en l'organització d'escenaris, tant el govern com Europa planteja sancions. Sancions de dos tipus, una és via fiscalitat, és a dir, el govern va incrementant cada any l'impost que es paga per la rossa que va a abocar a Tivissa, en el cas de Lleganyes, o va a la incineració, no és el cas de Lleganyes. L'any 2011 aquest impost era de 10 euros per tona, amb guanyes de 30, en aquest serà de 35 i n'ha poc de 5 euros fins al 2020 que serà de 50. Per tant, l'escenari com a govern fa una anàlisi de tots els 840 ajuntaments del país i demana dues coses. A més, en un escenari d'una nova llei de regions que es començarà a tramitar aquest mes de novembre, on estableix que tots els ajuntaments del país han de fer dues coses. Porta a porta o recollida en contenidors tancats i aplicar mesures que es diu el pagament per generació, una taxa justa. Què és la taxa justa? El ciutadà que recicla ha de pagar menys que un ciutadà que no recicla i no participa. I això serà d'una forma obligatòria. Igual que la llei de l'any 93 va obligar els ajuntaments del país a fer el recollir de les infraccions i anar posant els contenidors, els contenidors es van posar l'any 97, on hem de separar paper cartró, vidre, envasos, fracció orgànica i resta. D'una forma obligatòria, s'ha establit l'any 93 de forma progressiva amb els ajuntaments. El govern establirà el mateix a partir de l'any que ve, de forma obligatòria, implantar aquests models. Porta a porta, però nosaltres ja fem des de fa 17 anys, i el pagament per generació. Per tant, el que hem de dir als ajuntaments del país és analitzar l'aplicació d'aquesta, ja que tenim necessitat de revisar l'ordenança antiga, d'aplicar aquest sistema que és nou a Catalunya, hi ha altres ajuntaments que ho fan, però tal com nosaltres només serem nosaltres a Viladecavalls i a Girona, de moment, en el qual el ciutadà, gràcies a la lectura dels xips que té, els cubells, podrem bonificar-li si un ciutadà recicla. I per tant, en aquest escenari, el nostre model acaba sent literalment un model que incita a la participació. Veiem que hi ha aproximadament un 30% de la població, 30-34%, que no participa. O com a mínim no tenim constància perquè no treu el cubell, o no participa, o no recicla. Bàsicament perquè entenem que això és un tema personal i hi ha gent que recicla perquè hi creu, perquè és ambientalista, ho fa per costum, per fe, perquè dona la gana, perquè la població que recicla no ho troba necessari, ni és el seu hàbit. Per tant, aquesta taxa el que vol animar és, una, bàsicament, a participar en el recicle, i dues, també compensar econòmicament aquells que ho fan. I en grans línies el model quin és? Avui en dia a Riudecanyes hi ha bàsicament dues tarifes, casa entre mitgeres, que és el nucli històric, són 112 euros a l'any i 132 les cases unifamiliars. Bàsicament, un nou escenari permet que amb uns barems que explicarem, perquè a partir de divendres que ve ja fer una reunió informativa de tots els veïns per explicar-los a la societat de què va el model. Passarem una carta informativa a tots els veïns explicant quina és la tarifa en base al que hem detectat. I durant 10 dies tindrem un informador ambiental que podrà anar casa per casa, informar-los que ens trobi tingui dubtes, anirem a casa, informarem i li truquem. En el fons el model és, gràcies al xip que porten els cubells, i per tant també s'ha de donar la població que tregui la bossa amb xip, no amb una altra bossa, ni amb un altre cubell. Premia amb un topall cada vegada que treus un cubell orgànic, un cubell d'envasos, un cubell de plàstic, un cubell orgànica i penalitza si treus resta.
la tarifa s'establirà semestral, la tarifa és trimestral, s'establirà d'una forma trimestral. Per tant, un ciutadà que tingui un nivell òptim de reciclatge, en vez de pagar 112 o 132, ne pagarà 91,8, i un ciutadà que passi de reciclar directament, o no tregui els cubells amb el xip, o s'emporta la brossa fora de Riudecanyes, pagarà 243 euros. Per tant, clar, és necessari, és un model que excita a la participació. Per tant, aquestes són les línies que vam explicar l'altre dia, i la idea és això, que hi ha una càfea informativa, el tema de la reunió informativa amb els veïns, el tema d'educadors per aclarir dubtes, també es permetrà perquè hi hagi control una factura detallada de cada veí i també hi haurà una aplicació informàtica als telèfons o una app que la gent pugui fer seguiment del seu historial. I en principi aquest és el model que evidentment haurem de rodar, segurament haurem de perfeccionar, perquè fer-ho a nivell de país serem i l'Albareix i Riudecanyes són els dos que ho emprendrem a partir de l'any que ve. És un model que com a societat hi haurem d'anar i ens haurem d'acostumar. L'any 2007 vam ser els primers, que va tocar fer el país, divideixen 300 ajuntaments i 500.000 habitants, i el següent pas és generalitzar des del govern, que el govern no fem, el tema del pagament per generació o taxa justa. El que pretén és això, en el fons incrementar el reciclatge, que tenim prou endreçat, però hem de fer conjuntament tots una mica més en la benefici de la societat. Tot aquest escenari de planificació europea i catalana es promou és, en el fons, garantir matèries primeres per a les generacions futures, evitar acumular residus, evitar cremar residus, i els materials que recuperem siguin molt més nets, molt més fàcils de reciclar i trobar el cicle econòmic. Comentaris? Respecte al projecte aquest, que l'altre dia us vau explicar molt bé en detall, ara llegint una miqueta els estudis del projecte hem sortit alguns dubtes que us voldríem comentar. Sí que partim de la idea que aquest programa incita a la participació, tot i que és un tema personal de cadascú, però hi ha una part que és un component d'obligatorietat, no? En aquest sentit. Jo que més em crida l'atenció quan llegim-ho és, per exemple, l'article 11. L'article 11, quan parla de l'ús reiterat de l'àrea d'emergència, dona com a ús reiterat 3 o més vegades. Jo no acabo d'entendre si es refereix anualment, semestralment, i a més parla de sancions. Sancions fins al doble de l'import màxim. Això vol dir que aquesta sanció podria arribar a ser d'uns 480 i pico d'euros. Entenc que si una persona va 3 o més vegades a l'àrea d'emergència. Si parlem en un any, estem parlant un cop cada 4 mesos. I a més llavors aquí posa sota algun tipus de vigilància, de fiscalització, com es pretén fer això. Perquè, clar, realment, pensant-ho, som molts que ens trobem allà molts dies. I clar, 3 vegades, depèn en quin termini parlem, és una miqueta, no sé, la paraula, exorbitat o... El planteig és una vigilància a través d'una càmera que instal·larem en aquella direcció de subvenció de residus a la deixalleria. I hi haurà algú que revisarà els vídeos per veure qui passa per allà. Home, sobretot ho mirarem. És a dir, s'ha de donar tema de vigilància, que hauria de ser molt ampli. Per exemple, si tanquem la deixalleria per temes de robatoris o documents fora d'horari, l'experiència que els ajuntaments la deixem oberta 24 hores per evitar això pel trencament de tanques i de portes i que deixin la zona a les portes. De manera que el model hi ha el tema del vídeo, veure's i la idea com tot és l'objectiu de l'ordenança no és posar sancions, sinó que en el fons la deixalleria és per el que està pensada la deixalleria, que és per aquells elements voluminosos. I per tant, el model ordinari de portar els residus es planteja amb el portaparol. Com diu la pròpia paraula, l'àrea és una àrea d'emergència, perquè temes controstos que poden tenir una urgència. Hem un cap de setmana, un tema de metges, un tema familiar, anem fora i no podem esperar el dia que toca treure el cartró de paper o l'orgànic. Per tant, això s'ha passat d'emergència i un tema puntual. Els que tenen les emergències del SUMED, evidentment, tampoc no sancionats perquè es pot comentar sobre el tema segur participar. Però la idea del model és que la gent participi en el punt de porta, no utilitzar l'emergència. La deixalleria és
mesurat d'emergència per accions puntuals i han decidit utilitzar-la, doncs mira, tinc l'oli per tirar, porto allí, deixo l'oli de punt, tinc dues cadires gregues, la tiro allí, tinc un racó que he fet un tractament a casa i tinc dues rajoles i una pila de ciment. Això no deixaria, no per utilitzar-la com a zona de contenidors ordinària. Per això el que anima l'ordenança i el model és participar del model existent, no cal anar a la deixalleria i portar l'orgànica als envasos. És a dir, anima la participació d'aquest escenari. És per això que hi ha aquest punt, però no. I això de les 3 vegades, en quina temporalitat ho comptaria? Suposo que això ho diu d'una forma anual. Però el l'escenari no és sancionar. El tema de la fiscalitat i les sancions t'obliga al procediment. Però l'objectiu no és sancionar, fer servir com a sancionar, no? Però està escrit, o sigui, està escrit allà que si un va més de 3 vegades a posar funcions ordinàries, pots estar sancionat amb 486 euros. Llavors, penso que és un número prou important com per tenir molt clar què vol dir aquest punt. Vol dir clarament això, per exemple, utilitza un model que hi ha ordinari, que és el porta-porta, i utilitza la deixalleria com a espai de deixalleria, no com a espai ordinari de portar residus. Però és indefinit, una mica és indefinit. Això ho interpretes, no? Tu ara, però el punt no diu això. Una altra persona que vulgui fiscalitzar i vulgui, no? Anar una mica a les dures. Sí, però hi ha dos tipus de sancions. Una, que realment tenen impacte ambiental, que les sancions són dures, abocar residus en un riu, a tirar l'oli en el ciu, i altra, incentiven que la gent faci les coses bé, com les bosses de plàstic. En teoria, si una botiga de bosses de plàstic i enganxa un inspector de consum, pot ser sancionat entre 400 i 4.000 euros. No és l'objectiu de les bosses de plàstic sancionar el botiguer. Igual que en l'escenari l'objectiu no és sancionar el ciutadà, sinó que el ciutadà entengui i que vegi que li interessa participar en un model que és molt més beneficiós per ell. Doncs el recibo i comprar els 243 euros. Sí, clar, si no participes al model i no té la grossa, són 243 euros. L'objectiu no és sancionar, sinó alertar que el ciutadà, el mecanisme correcte que té de participar és que la deixalleria sí que hi és per això. Per un cas d'urgència, això no és sancionat, un cas d'urgència, o per portar el que està pensat a la deixalleria. Restes de runa, uns ferros que a casa, fusta, això. No, està clar. I els habitatges... No. Els habitatges que estan buits s'ha de comunicar expressament a l'Ajuntament a partir d'ara? Sí. Si hi ha la mobilitat del cens, del poderós complex, l'Ajuntament de la Universitat de Plantilla, però l'Ajuntament trobat que no estem constantment, trimestralment revisant qui està sol a casa o si no. Per això vam dir, millor i vist altres experiències, però en base... Tenir la base de dades actualitzada. Exacte, i amb els redactors, que potser és un ciutadà si tenia que estic sol ara, doncs ens ho notifiqui. Així evitem disfuncions. I locals em referim a què? A locals comercials? El local perquè seria el que és un garatge... Un garatge? Un garatge. Un garatge sol que no depèn d'una casa. Si tens una casa i un garatge, és una casa sencera. Però de base hi ha eixos locals també independents, Sí. que allò és un garatge. Com ara, no és això. Però el garatge a casa no. I aquests pagaran o no? Sí, pagaran. Els locals buits paguen. Els locals paguen. I les cases buides també. Però si declares que està buit, però has de declarar. Hem decidit que la casa buida per és 43 euros. Ens ha de notificar que aquella casa està buida. Aquí, no sé si tinc una versió vella, allò, perquè aquí diu, en el cas d'habitatges buit correctament acreditats segons l'annex 1 de la present ordenança, s'aplicarà una quantitat anual fixa de 110 euros. Sí, és el mínim, però si no ens ho notifiquéssim, pagaríem 43. O sigui, els locals buits paguen. Exacte. Però si no ens diguessin res, pagaríem el màxim. I l'objectiu és una taxa que és pel servei, a disposició del servei. Quan tenim una casa buit tancada al ple, no ens diguéssim, el servei de recollida i és igualment. Per has de contribuir al cost de la recollida, treguis o treguis grossa. Però si no ens notifiquessis, no pagaries la taxa mínima, pagaries 243 euros. Notifica'ns-ho, perquè no te l'han d'aplicar al màxim. Però el servei no s'usa, no? Però està a disposició. Com ara. I les quantitats, totes aquestes quantitats són en viu o sense? No hi ha IVA. Són sense IVA, si se'ls ha de sumar. No hi ha IVA. No van en IVA.
Per últim, aquí, en l'article 7, que determina una mica com se calcularà la quota, se parla que hi haurà una quantitat fixa i després una suma segons uns imposts. No va comentar el dia, sí. Sí, el que passa és que no correspon gaire amb el que hi ha escrit aquí, amb el que vol comentar, perquè aquí tots els imports són positius i cap moment se diu que restarà. Això és una descripció de memòria no vaig ficar. No, és una descripció. Sí, quan el guió fa els negatius davant. Fins un màxim de menys 11,7, o... Un màxim de 11,7, sí. Però vam dir, vam ser aquella que No, el que passa és que no correspon amb el que... Poden ser més negatius. Per cada full orgànic que es tregui es restarà 30 cèntims, per cada... Hi ha una taxa fixa mínima de 100 euros a l'any, que són 50 semestrals, però l'ús serà semestral. Per cada full orgànic que es tregui restarem 30 cèntims, per cada full d'envasos restarem 45 cèntims, per cada full de fabricació restarem 45 cèntims, amb un topall màxim. I la resta, per cada full de resta, s'hi afegirà 5,5 euros amb un mínim. Bàsicament és un equilibri. Si no plantegéssim la resta, la gent no podia treure tot a fora, i si necessitéssim el reciclatge, podríem incentivar els litres orgànics a ser sobreconsumidors. És el que aquí. L'última cosa és això. Aquest projecte, quan ens el vam explicar fa temps endarrere, que es tiraria endavant i s'aplicaria, ens va parlar d'un cost de 56.000 euros, on 40 venien de l'agència de residus i 16 es posava l'Ajuntament. La documentació, l'estudi econòmic, parla de 30 i pico mil. Que és que ha canviat, s'ha baratit, o s'us hauran de sumar després? No, en principi del cost i continua vigent aquesta proporció, és una part que és subvencionada i l'altra amb recursos propis. Per tant, hi ha la dedicació de la nostra gent. El projecte són diferents fases, que és una l'estudi de la fiscalitat, l'altre el treball tècnic i l'altre és l'aplicació informàtica. Al principi això no ho hauria... O sigui que parlem del 55 euros que va en el moment. Sí. Llavors aquí sí que m'agradaria fer un apunt de consideració. Vull dir, un estalvi d'una mitjana d'uns 30 euros a 700 habitatges són d'uns 2.100 euros l'any. Només repercuteix un cost. En aquest cas entenc que hi ha una part que paga l'agència de residus i una part l'Ajuntament, però no deixa de ser tot diner públic, vull dir, diner de tots, de 56.000 euros. Aquesta, d'alguna manera, si ho poséssim en una balança, l'amortització de tot això, parlaríem de molts anys, vull dir, de 2.000 euros l'any fins a 56, vull dir, entenc, només volia fer aquest apunt, o sigui, aquesta puntualització, que realment invertirem molts diners en un projecte, en un poble on estem en un nivell de reciclatge ja del 60%, si no m'equivoco, i esperem millorar aquest percentatge de recollida, però realment la proporció estalvi-cost de tota aquesta implementació, sense comptar a banda, perquè aquí en aquest projecte en cap cas parla del cost dels cubells o de si és més car fer lectures o no fer-la, d'un termini molt llarg. Penso que és una consideració que jo sí que volia posar aquí damunt de la taula perquè consta. Anem a votació? Deixa'm un últim... Amb el tema de beneficis fiscals es parla d'una reducció d'un 50% a la gent major de 65 anys i amb uns ingressos inferiors anuals de 10.000 euros. Això qui ho tramitarà? Serveis socials de l'Ajuntament? I què és? Únicament per les persones majors de 65 anys que viuen soles, que viuen en família però els ingressos totals són inferiors a aquesta quantitat? El diu és soles. A banda que, com sabeu, tenim la línia cobert al seu moment, que per cas de necessitat no siguin ni majors de 65 anys ni soles, com sabeu, les famílies adolescents que beneficien d'aquesta situació. A banda dels serveis d'ordenança, hi ha aquesta possibilitat per en casos de necessitat, però en serveis socials també se'ls bonifica la taxa.
Clar, generalment això de 65 anys que visqui sol amb pensions que no arribin a aquesta quantitat poden ser uns quants, no? Igual no estan acollits encara. No, per això. Fa 2 anys tenim una bonificació que s'ha analitzat tots els casos, i no només en persones soles, sinó de famílies, que hi ha famílies que si estan en límits, òbviament, que requereixi, se'ls bonifica. Com tot, sempre analitzem si algun cas en concret és qüestió de vindre per als serveis socials i ens ho deriven a nosaltres. Si algú ho necessita i té disposicions econòmiques delicades, doncs s'analitza i es bonifica. O simplement que sigui una pensió normal d'un pensionista de 500-600 euros o 600 i poc, ja no arriba a aquesta quantitat. Qual cosa suposa que uns quants s'hi podrien acollir. Doncs si hi ha aquest perfil de persona sola o més de 75 anys que no tingués per damunt dels 10.000 euros, s'ha de venir a l'Ajuntament i amb serveis socials. Jo volia llegir una cosa per comentar el meu vot. Entenc que aquest nou sistema, si funciona bé, suposarà una millora en la recollida selectiva d'escombraries. Però penso que hi ha elements que fan que sigui un sistema poc sostenible econòmicament. Aquests elements es poden observar en l'estudi que el govern de l'Ajuntament ha encomanat a l'empresa Fora Sal de Girona. Els elements són, el primer element és que a l'estudi no es parla que el nou sistema tindrà uns costos de gestió i manteniment superiors als actuals. Hi haurà un software que a hores d'ara ha costat al poble 14.000 euros i que també suposarà un cost de manteniment anual desconegut. El temps de dedicació dels operaris durant la recollida serà superior i algú ho haurà d'assumir. La facturació serà més complexa i, per tant, també requerirà d'una dedicació superior. El segon element és que el sistema que abandonem comporta unes pèrdues de 28.500 euros anuals al poble, tot i que actualment hi ha una fuga important d'escombraries a altres municipis, tal com ratifica l'estudi. I el tercer element, el sistema nou no ens porta mai a un servei autosuficient, doncs contra millor reciclem, més pèrdues tindrem. Segons reflecteix l'estudi, si observem l'escenari 6, que és el ideal de la taula 15 de comparativa de balanços. Perquè juntament també amb aquest nou sistema té alguns casos que no solventen. I són casos d'habitatges que hi ha en aquest poble considerables, com per exemple gent que ve a l'estiu, gent que ve només els caps de setmana. En aquests casos, clar, una persona que ve al cap de setmana i marxa diumenge al vespre, com s'ho farà en un semestre perquè no li apliquin el màxim, no? I no estem parlant de que són 4 cases, és que en aquest poble es dona bastant de persones que venen a passar el cap de setmana o venen a passar l'estiu. I bé, aquestes són les raons per les que indicaran el meu vot. Jo respecte al vot volia puntualitzar-hi 3 coses. El tema del... Jo hi ha 3 coses que són les que també m'orienten d'alguna manera el meu vot. Penso que el tema del reciclatge és una cosa que es tracta de sensibilitat i es tracta d'educació i de pedagogia. En aquest cas parlaríem, com he dit, alcalde, d'iniciativa personal, d'iniciativa participativa. Però aquí ara parlem d'obligatorietat. Entenc que haurem d'anar cap aquí, però d'alguna manera jo sí que em queda vinculada a 2 coses. A les sancions, per una banda, crec que si hem d'anar a incentivar això, tot i que som un dels pobles amb un major nivell de compliment, el tema sancions penso que no queda clar, el fet aquest que no s'hagi d'anar a sancionar d'acord que no està escrit, pot ser-hi, i per altra banda el cost que repercuteix tot això. A part dels costos que comentava ara, que són de manteniment, els costos que comentava jo abans ja són inicials, de posada en marxa. Llavors, realment, aquests 3 aspectes penso que són els que em fan dubtar una miqueta al veure que això realment aporti tot el que hauria de portar de benefici al poble. I és per això que volia explicar els motius de la meva. Uns comentaris de la votació és
fiscals, com us deia, queda cobert per l'ordenança i per la petició dels serveis socials de forma extraordinària. Si n'hi ha, el tema dels costos, l'Ajuntament serveix un estudi i més enllà del simple cost material, que no cal més cost, és un tema de millora a posteriori. És a dir, està escrit i analitzat que el canvi de model també fa que la ciutadania generi menys residus, que és l'objectiu. És a dir, en aquest model de residus hi ha costos econòmics tangibles i intangibles, coses que evidentment hi ha un canvi d'ordenança, un canvi de preu, però també uns seguit de beneficis que no es poden quantificar de forma tan automàtica. És un canvi d'hàbits, una forma de reciclar més i millor. És a dir, per desgràcia, el govern i el país portem 20 anys fent educació en matèria de residus i fent campanyes en matèria de residus, però té el govern, en aquest cas, així de transmès als ajuntaments, la necessitat de fer passos més enllà. És a dir, després de 20 anys, per què un ciutadà no recicla riu de canyes? O no sap què va cada dia o què va cada dia de colors. És a dir, com a govern del país i com a govern de riu de canyes hem de passar a trencar aquesta barrera de la voluntaritat, perquè no n'hi ha prou. Hi ha uns objectius de reciclar. I reciclar no és un tema estètic, de moda i de friquis, és un tema de necessitats que tenim com a societat. I per tant, quan els sistemes tradicionals de l'educació ambiental, els sistemes tradicionals de les campanyes no funcionen, prou, que per una part de la població ha funcionat. Des de l'any 95 a Catalunya no arribava a l'Uruguai, l'any 95 al país reciclava un 3%, un 3,5%, no arribava. A Catalunya l'any 2000 reciclava un 7%. El sistema avui en dia on estem és perquè ha canviat i ha fet per una part de la població, com el país, que no recicla perquè no té cap tipus de gas. Cal crear aquest estímul. I cal fer mesures que animin a la participació. No hi ha de dir parlar de l'obligació, sinó animar la participació. Per tant, aquest és un model d'animar la participació. Costos econòmics, Joan. Ara tenim aquestes pèrdues. Si reciclem més, perdrem menys diners. Ara perdem 28 i el millor sistema perdríem 10.000 euros. Això és el que diu l'estudi, però no ho opinarem, però anem així. Cada cop que residus que s'han de portar a Tivissa o a l'Avidem de portar a Botarell ens bonifiquen si són plàstics, si són fracció orgànica. I per tant, encara un miratge. Això no és sempre un sistema de recollida, implantar un sistema de recollida, és implantar un sistema d'hàbits. El tema de les sancions no gran, però sempre s'ha posat un punt vermell. En principi, amb el porta-porta actual, amb els dissenys de model que tenim, no és que prohibir sancions. Ni mai vam posar l'etiqueta vermella si ho feu malament, perquè entenem que no el model ho podríem haver fet des del primer dia, no és la voluntat de sancionar. L'esperit d'aquesta proposta no és sancionar el vehicle de formació, recomanar-li que ho faci bé. Per tant, la sanció és l'hem de posar, l'hem d'advertir, perquè segur no ho vulgui fer, però, justament mai hem posat cap tipus de sanció, no fa falta, si n'hi ha un temps. I en cas no ens ho deixaria. Per tant, l'escenari és no sancionar. Clarament. Evidentment, aquest model és més complex, això hem parlat en base, i en principi base no té cap tipus de problema d'aplicar-ho. Es van parlar, en els informàtics del projecte i els informàtics de base, no hi ha cap problema, per tant, no és cap més mal de cap. El ciutadà, en cas de quatre rebuts, ara en tindrem tots. Tinc clar que és molt més just perquè el ciutadà que recicla, un ciutadà que recicli mínimament, en vez de pagar 102 o 132 a pagar 91,8. I com vam comentar també el tema de la... no podem obviar, ho dius tu, no? En parla de segones residències i de gent que ve cap de setmana a l'estiu, que això també ho preveiem, i el que us vam explicar. Amb una mínima participació d'un vehicle que vingui 15 dies a de canyes i algun cap de setmana, es posa a la franja baixa del 116. Per tant... No, perquè vindrà 15 dies, vindrà un semestre. I l'altre semestre vindrà el cap de setmana. El cap de setmana marxa el diumenge, com s'ho farà? No, el diumenge orgànica, el vostre orgànic. I deixarà tot el cap de setmana, tota la setmana el diumenge del primer. Però és que a l'estiu, si ve 15 dies, que ve 15 dies o 3 setmanes, és a dir, amb una mínima participació o ja ho hem previst, amb una mínima participació, que ho faci. Però és que no... Bueno, jo penso que no és viable. Home, us ho vam explicar. És que l'estudi preveu això. I vam fer una simulació amb una mínima participació, només present simulacions concretes, però no vam copiar. Tenim algunes realitats educatives que preveiem en l'estudi. Persones soles, bàsicament viudes més de 65 anys, viudes, amb necessitats orgàniques concretes, i tenim alguns exemples de cada setmana. I per això no ho podíem copiar. I és un dels temes que vam analitzar amb el redactor del projecte, dos temes. Tinguem en compte aquestes dues realitats. Algunes persones soles, que és un 10% del padró, i la realitat de la segona residència. No volem penalitzar, no volem que paguin 140 euros, que no és l'objectiu.
volem que els pocs dies que vinguin també hi participi. Jo llavors, per exemple, el Dani, o aquests, no, amics que tinc, no?, que venen aquí a passar el cap de setmana, sí, agafem les convidades i porteu-les a l'àrea, perquè ells marxen diumenge, porteu-les a l'àrea de... Diumenge, Què fan? No sé, deixeu el covell al carrer, no patiu, que dic que no us el prendrà. l'àrea d'emergència és això. Quina solució li dono? No, l'emergència és això, té l'àrea d'emergència, però quan estigui aquí i vingui els 2 setmanes que vingui a Viladecans, que participi. És que el model correcte és que participi. Sí. I no que a Barcelona això de moment no Sí, fa. però de moment un semestre s'ha penalitzat, perquè durant aquell semestre no haurà fet res. A l'altre semestre, que ha vingut 15 dies, aquell potser sí que se li bonificarà, però un semestre... Però també bé, que també també altres diferents caps de setmana. Sí, però els caps de setmana marxa diumenge, insisteixo. Bueno, haurà de tirar a l'àrea d'emergència. I per aquí es penalitzarà. No, perquè aquest és un usuari que es justifica. L'àrea d'emergència està pensada per això, per la gent que ve de cap de setmana o la gent que té una necessitat personal. Però no li Però, bonificarà tot i que no el penalitzem perquè cada diumenge ho tiri, aquest tot i que no el penalitzem perquè cada diumenge ho tiri, se li penalitzarà pel cost que té semestral, perquè aquest semestre no ha pogut estar un període de 15 dies per poder tirar-nos, per utilitzar 2 o 3 vegades el Si sistema. no ha vingut, pot passar això. Però quan hi sigui, el bo és que participi. Sí, sí, però bueno, jo penso que no se'ls té en compte. No, això és en compte. Expressament vam donar als redactors aquesta possibilitat d'evitar que, escolta, 15 dies que vingui una segona residència amb una mínima participació, es posa 116 euros, amb un mínim. I si només de 15 dies, sinó que té altres períodes de Setmana Santa. No és que participis, l'objectiu no és recaptatori, l'objectiu és de participació. I aquesta franja que veiem que no participa, aquest percentatge d'usuaris que no participa, en reciclat, utilitza el model. No és portar la brossa amb un guió o botellell, no? És participar en el model. En el cas d'aquell que no participa gens, pagarà 240 euros. Sí. En el cas d'aquell que no participa gens en un semestre, dius, pagarà 120 euros, més el que tot, que pagarà 170 euros. No? No, home, si 170, no fa res, 180, si durant un semestre no fa res, es pagarà 180 euros. No sé. Bueno, llavors, no sé. però ja no participa. Però quan vinc, si no conec ningú, si no és un de Viladecans, si té segona residència, pot haver casos. Però els casos habituals que controles i que saps, la gent no està, si no és sense pot passar. Però més quan siguin i participin. Anem a votació, abstencions, vots en contra, vots a favor, s'aprova.